Avui anem a parlar de Jorge Peris, l'artista d'Alzira que transforma el temps. Com dia, Jorge, nascut a Alzira, és un dels artistes valencians amb més projecció internacional. Format en Belles Arts de València, des de molt jove va mostrar el seu interès per la matèria, la transformació i els processos naturals. Actualment, Jorge Peris viu i treballa entre el Palmar i Bucarest, en Romania, encara que mai ha trencat el vincle emocional amb la seva ciutat natal, que és Alzira, on es troben els seus orígens i part de la seva inspiració. L'obra de Peris s'ha caracteritzat sempre per una profunda transformació en la natura, al pas del temps i la fragilitat també dels materials que utilitza. Les seues instal·lacions es converteixen en un espai expositiu i en una experiència sensorial on l'espectador pot percibir com l'aigua, la sal, la fusta o el metall interactuen i evolucionen en el pas dels dies. Peris no busca obres estètiques, sinó processos. Viu en un constant canvi que revelen la bellesa i el desgast de la imperfecció. Com dia va començar a treballar una pedra en l'any 1987, quan tenia només 18 anys, i era un jove artista en formació. Modelava ixos dies un altaveu que va deixar a mig fer, una peça inacabada que el seu germà va conservar durant molts anys. Quan Jorge Peris es va instal·lar en el Palmar, després del retorn de 9 anys per l'estranger, es va retrobar en aquella pedra al seu estudi, un record que sempre tindrà present. Aquell reencontre simbolitzà l'aprenentatge continu no sols artístic, sinó també vital, que li ha portat a col·laborar en diverses ocupacions i desenvolupar les seues propostes plàstiques. En una de les seues exposicions més destacades, la de Darman, cabalgando a lomos del pájaro de fuego, en el IBAM en l'any 2020, una armadura mudèjar i una bella premsa d'oli donaven la benvinguda al visitant que quedava impressionat d'eixa obra. A través de les 13 peces creades per aquella mostra, Peris va recrear el seu propi microcosmos, amb la instal·lació de peces específiques, sobretot de materials essencials i carregats de significat. Peris fa temps que va deixar de ser un artista emergent, perquè el seu periple internacional l'ha consolidat com un dels referents de l'escultura contemporània, amb l'obra i les seues obres han estat presents en les millors col·leccions italianes, Màxim, Ghigini, espanyoles, com la Fundació per l'Amor i l'Art Intelocom. Així mateix ha exposat en Londres, també ha exposat en Nova York, en Berlín, en Roma, en Bucarest i en Madrid, entre moltes altres capitals europees. Tot i que el seu recorregut global, Jorge Peris continua tenint reals a Alzira, des d'on li brolla la sensibilitat matèrica i poètica que defineix la seva obra, especialment quan representa una mirada singular sobre l'art contemporani, tant un art poètic, física i espiritual. Jorge Peris és capaç de transformar el temps i la matèria en emoció pura, i per tant nosaltres, des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira, aprofitem este vídeo per donar a conèixer a l'artista alzireny que és Jorge Peris, un artista al que el poble d'Alzira li deu molt perquè porta sempre el nom d'Alzira, que és la ciutat que va veure néixer al llarg de tot el món on va fent les seues exposicions. Per tant, Jorge, enhorabona, continua per el camí que vas, que continuaràs triomfant en tot el món.